alceu les mans en l'aire ja. La pluja de caramels està a punt de començar. Buideu-vos les butxaques, nugueu-vos les sabates, comença el moment més divertit. Piruletes i ecolies, bombonets i fantasies, pares i aios, tot el món a recollir. Ja ben fort diré el seu nom. Dolça juga amb els xiquets, dolça com la nit de Reis, dolça és qui repartís els caramels. Dolça juga amb els xiquets, dolça com la nit de Reis, canta i balla amb ella. Canta i balla amb ella. Dolça Benvolguts xiquets i xiquetes de la ciutat de València. Ens esteu donant una lliçó als més majors de responsabilitat en esta situació tan complicada. Ser solidaris i ajudar-nos per cuidar el nostre planeta i a tots els que habiten per a ser una societat millor. Recordad que la familia es muy importante para vuestro crecimiento y desarrollo en este mundo y en el futuro. Espero que disfrutéis de esta noche y acordaos de iros pronto a dormir. amb ella.